No podrem anar a votar perquè el nostre poble no el fan el referèndum el dia 13 de desembre, perquè jo sóc de la Garriga i ell és de Barcelona, però quan ho facin a la Garriga sí que aniré a votar. Esclar que aniré a votar, sí, i amb moltes ganes, i animar tothom que també, que si ho sent com jo, doncs que també surti al carrer a votar. Pues la verdad que no lo tengo muy claro, porque no sé qué opinar sobre esto, pero seguro que votaré algo. Una persona creu en un cas, en una cosa, ha d'anar fins al final. Pues voy a ir a votar que no, sí. Prefiero ir a votar que no i viva Espanya. Voto sí, més que res perquè la història de Catalunya me la conec força bé i penso que hi ha molt patiment. Llavors seria un sí més històric. No m'he definit encara. Possiblement vagi a votar si correspon, però potser votaré en blanc, perquè no tinc molt clar. Sí, clar que sí. Jo crec que és una obligació i un dret i ho hem de fer-ho. Sí, estic totalment d'acord. Altra banda, no sé si ens servirà per gaire, però penso que el deber com a ciutadà tinc que anar-hi. Tenim dret a decidir el que nosaltres volem pel nostre país. Hay que votar, sea lo que sea, cada uno sus ideas. Cadascú es podrà expressar amb molta llibertat. Muy bien, me parece perfecto. Que todos los extranjeros que no somos de aquí podamos tener nuestras propias opiniones también. Y esto de la independencia catalana, la verdad es que no lo entiendo. Yo soy catalán, nacido en Catalunya, pero soy también español. Per què no podem ser independents? Una vegada a la vida que podem votar, a veure què volem ser de grans, doncs és una bona oportunitat per aprofitar-ho. I sí, no, moltes ganes que arribi el 13 i anar a votar i poder dir que sí. És un sentiment que tenim des de fa molt de temps que algun dia o altre es té que consultar. I believe so, because you see there are a lot of history behind it. So you have to try and keep the history. Anar a votar el dia 13 de desembre és mostrar el que volem ser, tant si és que volem ser independents, si volem estar en un estat federal o si volem ser espanyols, però la qüestió és que ens tractin com a adults, com un poble adult i no com un poble infantil que ens porten cap allà on creuen que ells és convenient.